Les nostres funcions que hem fet durant l'estudi doncs, és una miqueta el que s'hem explicat, no? Revisar molt bé la història, que no tingui cap diagnòstic Covid, ni sospita de Covid, ni hagi anat fa 3-4 dies perquè tenia febre, perquè tenia tos, perquè això és un estudi de persones asimptomàtiques, ¿vale? Perquè com Sant Boi bueno, és una zona calenta, doncs s'ha volgut fer un cribatge massiu i realment doncs, entre un 1,5, 2 com a molt al dia que més són els positius que ens ha donat. L'estudi realment, per exemple, jo avui estic 12 hores, vale? Estic de 8 a 8, encara que a les 7 ja s'acaben les PCRs de l'estudi i sí que tenim els descansos per esmorzar, berenar i dinar i la nostra feina bueno, és el que us he explicat una miqueta. En aquest estudi realment hem estat per intentar organitzar millor el centre, doncs només dues infermeres som les que hem vingut continuadament aquí. Posterior d'aquest estudi, nosaltres el que fem és a tots els positius els fa una serologia. Aquesta serologia la fem normalment a les 24 hores, són molt ràpides, perquè tenim la gestora Covid que està al centre, que és la que organitza una miqueta de contactar amb el pacient, dir-li que és positiu, registrar tots els contactes estrets, vale? Llavors això també ens agilitza molt. La meva funció com a infermera, com la que tenia abans de la pandèmia, doncs ha canviat moltíssim. Tenim moltíssima feina, sobretot a nivell telefònic. Vale? Quan ja estàvem en ple confinament, doncs arribàvem a les 1.000 trucades al dia, són moltes. I ara mateix estem amb 300, 600, vale? Perquè també fent més presencial.